Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui farem un nou vídeo de jugades espectaculars d'escacs i avui us porto una partida brutalment espectacular. Som a Suïssa a 7 de juliol de l'any 2005. Som al Campionat Nacional d'Escacs de Suïssa de l'any 2005 i en blanc tenim el nostre protagonista Simon Quemin de Suïssa i en negre tenim un jugador que es diu Ruedi Steichling, que no he trobat cap tipus d'informació. Doncs bé, el nostre protagonista Simon Quemin va sortir de D4, obertura per reina, D5, joc de per reina, C4, gambit de reina, E6, gambit de reina refusat, cavall F3, cavall F6. Et recomano molt el vídeo introducció al gambit de reina al canal d'Escacs en català, on hi trobaràs la teoria del gambit de reina refusat. Doncs bé, en aquesta posició les blanques tenien tres grans respostes. La més popular és cavall C3, entrant amb la variant dels tres cavalls del gambit de reina refusat. La segona és G3, transposició a l'obertura catalana. I la tercera, alfil G5, clavant el cavall, la variant tradicional del gambit de reina refusat. Doncs bé, el nostre protagonista va fer G3, transposició a l'obertura catalana. Et recomano molt també el vídeo introducció a l'obertura catalana, és bàsic per entendre la catalana. Les negres van contestar C6, catalana tancada, tancant la gran diagonal blanca. Alfil G2, alfil català, gran diagonal blanca. Alfil E7, preparat per l'enroc, enroc, reina C2, B6, B3, alfil B7, lluitant per la gran diagonal blanca i fent oposició a l'alfil català de les blanques, alfil B2, controlant la gran diagonal negra, cavall A6, compte que el cavall pot anar a B4 i atacar la reina, cavall C3, desenvolupant, C5, trencant el centre, torre d'F a D1, atacant la reina mitjançant rajos X, la reina s'aparte a C8, C per D5, C per D4, atacant el cavall, cavall per D4, cavall B4, atacant la reina que s'aparte a D2, cavall de B per D5, torre de A, C1, ja activant la seva última torre les blanques, i cavall per C3, bescanvi de cavalls, torre per C3, atacant la reina que s'aparte a D7, i aquí som al punt clau i màgic d'aquesta partida. A partir d'aquí les blanques s'inspiren i fan una partida brutalment espectacular. Si vols pots parar el vídeo i trobar la millor jugada de les blanques. Doncs bé, aquí Simon Quemin va fer una jugada espectacular que va ser cavall F5, atenció, sacrificant el cavall, alhora atacant a la reina, a la descoberta, etc. Què passa si aquí les negres maten el cavall? Doncs que surten mal parades, ja que després d'un bescanvi de reines, és a dir, després que les blanques matin la reina, cavall per reina, vindria alfil per alfil, recuperant peça i atacant a la torre, i si la torre s'aparte, doncs matem el cavall. Entesos? És a dir, anem-ho a veure. Maten el cavall, no? Vindria bescanvi de reines, cavall per reina, alfil per alfil, atacant a la torre, si la torre s'aparte, torre per cavall. Entesos? Guanyant una peça neta les blanques i guanyar una clara avantatge. Doncs bé, això no va passar, tornem endarrere. Som aquí, cavall F5, jugada espectacular. Què més poden fer les negres? Si les negres bescanvien la reina, doncs també surten mal parades, ja que les blanques tenen una intermitja, cavall per alfil, guanyar una peça neta, escac, i després ja les blanques recuperen la reina. És a dir, si les negres fan un bescanvi de reines, això no és possible, no seria bo per les negres, perquè cavall per alfil, jugar intermitja, guanyar una peça neta, i després de que el rei s'aparti, doncs mengem a la reina. Per tant, això tampoc ho poden fer les negres, tornem endarrere. Som aquí, la jugada màgica, cavall F5. Què van fer les negres amb aquesta posició? L'ordinador diu que la millor jugada és reina E8, però és una jugada una mica poc humana. Aquí les negres van fer cavall D5, atenció, atacant a la torre, tallant aquest atac a la reina, i ara també s'està atacant al cavall blanc. Entesos? Doncs bé, aquí ve la segona jugada brutal i espectacular de les blanques, que va ser, atenció, que va ser torre C7, fotent la torre a la cara de la reina. Què és això? Quina jugada més brutal? Quin és el rerefons d'aquesta jugada? Quin és el rerefons de fotre la torre a la cara de la reina? Doncs el rerefons és obrir la gran diagonal negra, perquè després aquí hi ve un atac brutal, entesos? I obren la gran diagonal negra amb una jugada agressiva que és apartant la torre de la diagonal negra i fotent-la a la cara de la reina. Quina jugada! Brutal! Aquí les negres van acceptar aquesta torre i és una torre regalada, se la van menjar, no? Doncs bé, ara ve
la tercera jugada brutal, reina H6. Què fot aquesta reina aquí? Reina H6, brutal, s'està amenaçant reina G7, escac i mata a la cara, brutal. Què han de fer les negres? Han de cruspir aquesta reina tant sí com sí, no poden fer altra cosa. Mata la reina, mata-la, la van matar, i ara què? I ara ve cavall per H6, escac i mat, brutal, m'he tornat boig, perdona, brutal, escac i mat, no té casers el rei, la gran diagonal negra ha sigut la clau d'aquest escac i mat, per això aquella jugada brutal alliberant la gran diagonal negra amb aquella torre C7 a la cara de la reina. Fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci. Adeu. I don't really know what comes next. I'm just doing my best even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the set, never left. She's so bad that the can't hit the brag. The gas in the back of the set, never left. She's so bad that the can't hit the brag. The gas in the back of the set, never left. She's so bad that the can't hit the brag. The gas in the back of the set, never left. She's so bad that the can't hit the brag. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep